programa que ofereix Barcelona Activa que bàsicament et dona una visió molt des de dalt i amb molta perspectiva de com funciona el món empresarial. I no només això, sinó que a part t'ensenya competències que necessites per poder arribar a tenir cert càrrec, a tenir una posició de direcció, de lideratge en una empresa. O sigui, tens la part més executiva i la part més de competències. Hi havia dones de totes les edats, de 1000 sectors, o sigui, des de persones que es dedicaven a la indústria, persones que es dedicaven a tercer sector, ONG i així, i després també un ventall molt equilibrat de posicions a dins d'una empresa. M'emporto, per una banda, la gent i la xarxa que hem fet i després això, una perspectiva i una manera global de veure molt les coses que trobo que és molt necessària.